el mag Mislata Artalcarret, al llarg de la segona setmana de celebració d'aquesta novena edició, ha continuat mesclant els espectacles itinerants i els estàtics, tots ells en el carrer, sense perdre l'essència del festival. El passat dijous, 11 de maig, el Centre de Titelles de Lleida va recórrer els carrers de Mislata amb l'espectacle itinerant Cullira, on una imponent balena blava s'obria camí per la ciutat fent sentir el seu cant, un cant a la vida i al respecte del medi ambient que interpel·la el públic sobre la responsabilitat col·lectiva envers l'emergència climàtica. Aquí al darrere tenim a la Cullira, vale, que és el nom que rep l'espectacle, i també la balena. Cullira significa balena en japonès. L'estètica de l'espectacle és japonesa. Com bé he dit abans, és un espectacle del Centre de Titelles de Lleida i el que volem manifestar amb aquest espectacle és el tema del canvi climàtic, no? Que avui en dia és tan persistent i alhora important per a seguir mantenint doncs, la vitalitat d'aquest planeta, i ho volem reflexar sobretot doncs, amb la vida de les balenes. El Centre de Titelles de Lleida és una companyia que fa els espectacles molt fàcils i entenedors per als que són els més menuts de la casa, que bé, la intenció és anar-los educant des de petits perquè tinguin un missatge, no? Una consciència més clara i entenedora de lo que està passant al món, no? I quina millor manera de fer-ho doncs, amb la Cullira, que, bueno, que crec que és superfàcil d'entendre. La reconeguda companyia La Fam va presentar una espectacular funció a l'amfiteatre Felip Beiber. L'obra, anomenada Ambulant, presenta un xicotet i pintoresc circ que acaba d'arribar a la ciutat després de recórrer centenars de quilòmetres amb els seus carros carregats de maletes i baguls. Busca un lloc idoni on instal·lar-se, però ningú sap d'on venen els seus integrants. Però es parla que entre ells es troben els més virtuosos artistes de l'espectacle. Que és un espectacle, un homenatge al circ clàssic, on fan un peculiar viatge uns artistes de circ, arriben a la ciutat, munten els seus carros i despleguen les seues tècniques de circ. En aquest cas veurem tècniques com la bàscula coreana, la barra fixa, roda circ, malabars, diàbolo, portes acrobàtics i també clown. Artistes de clown, de malabars, de bàscula coreana, de suspensió capilar, entre altres. Demostren el gran esforç i treball realitzat per deixar als espectadors amb la boca oberta. És un espectacle que ha tingut un procés de creació molt llarg, són 10 artistes en escena, perquè la música també és en directe, per tant ha sigut un procés particularment costós per a poder posar en marxa, ja que a més hem juntat a gent que venien de moltes zones diferents d'Espanya, que també és una part de la particularitat de l'espectacle, ja que hi ha artistes de Lleó, de Granada, de Barcelona i també d'ací de València. El MAC no és la primera vegada que compta amb aquesta companyia valenciana entre la seva programació. Estem encantats de vindre a Mislata. Hem vingut molts anys, hem participat amb la companyia, amb espectacles estàtics i també itinerants, en aquesta ocasió estàtic, i creiem que tindrem molt bona acollida. L'agenda variada del festival ha portat, com es pot comprovar, els espectacles a tots els racons de la ciutat, fent gaudir a tots els públics.